Cardedeu, que caurà una pedra del mur de la capella de Sant Corneli. Doncs bé, després de tot, divendres a la tarda vam descobrir que darrere d'aquest misteri hi ha la primera exposició del nou cicle de Cardedeu amb l'art vigent. Estic forçant els materials d'una altra manera. Luz Broto és la primera dels quatre artistes que exposaran a la capella de Sant Corneli durant els propers dos anys. Després de dies de difusió del rumor que una pedra cauria del mur de la capella, minuts abans la gent pensava això. Tal com està avui dia la tecnologia, és impossible que caigui una pedra. Ai, no és un guard. Si fos aquí sol, més cauria la d'allò, però si fos molt grossa, potser tocaria la corda aquí i tot. És que no tinc ni idea de quina pedra pot caure, eh? Igual ens caurà del cel. Em sembla fort, no? Vull dir que no sé com... Primer, com ho faran? I a més, que això és... Bueno, és que em sembla molt fort. No sé. L'acte d'inauguració ja va marcar algunes diferències respecte a les anteriors, amb l'acompanyament musical d'un altre exalumne del Celestí Bellera i un pica-pica. A dins, cares de curiositat i perplexitat. El regidor de Cultura i la mateixa artista intentaven explicar per què la capella era ben buida. Sí, encara no s'ha presentat l'informe, però ja començat a informar. Alguns també miraven d'esbrinar quina era la pedra que podria caure. 12 menys 5, ens truca ell, no? Aquesta proposició, que en principi és possible tècnicament, es troba amb tota una resistència per part de l'estructura perquè no vol que això passi, no? O no pot, o hi ha un munt de lleis que regulen i ens trobem amb dificultats. El sentit, més enllà de que es caigui la pedra o no, és el que et deia abans, que ja està passant. O sigui que d'una manera ja estem pensant en on està el límit, el possible i l'impossible, no? Com activar mecanismes de dubte, de preguntes, de pensar que no tot és com sembla que és, sinó que es poden canviar les coses. Amb aquesta exposició s'inicia una nova etapa del cicle d'art contemporani, amb Anna Estany al capdavant del comissariat. La idea de la capella és Of Bellera. Of Bellera és el que hi ha, el camí que queda per recórrer després del Bellera. El Bellera és l'institut que tenim aquí a la comarca de batxillerat artístic, del qual soc professora fa 10 anys ja. I tots aquests nois que presento aquí han estat a l'institut i a la meva classe concretament. El procés d'aquest projecte està plasmat en el diari online que l'artista ha anat escrivint. De moment la pedra no ha caigut, però tots els tràmits estan en marxa. Al febrer la Comissió de Patrimoni Local avaluarà la proposta d'extracció d'una pedra. Caldrà esperar per veure si Luz Broto la fa caure abans del 4 d'abril.